Hola, no us havia vist. Benvinguts a Vida Intel·ligent a l'Espai, la primera sitcom interestel·lar catalana. Segur que tots vosaltres heu connectat el televisor amb la intenció de gaudir de les nostres esbojarrades aventures. Malauradament, els creadors i productors de la sèrie han gastat tot el pressupost de la sèrie, ja de per si escurat, en cocaïna i prostitutes de luxe. D'aquesta manera, el capítol d'avui serà un tediós recopilatori de grans moments per estalviar diners. Això sí, el farem basat en tots els vostres email i cartes que heu enviat a la nostra direcció de correu electrònic. Benvinguts a Vida Intel·ligent a l'Espai, el capítol recopilatori! Bé, així doncs, esteu preparats? Comencem, doncs. Aquí tenim el primer mail, el del Clint Eastwood des de Viladecans, Dakota del Nord. Aviam, hola Jordi, em dic Clint Eastwood i m'encanta la vostra sèrie. Hi ha cada nada d'olla? Bé, m'agrada molt, però he de comentar que potser feu servir un idioma malsonant i masses paraulotes. Bé, Clint, deixa que et comenti que no només ets un ignorant, sinó que a més ets un fill de la gran puta. Et repto a trobar una i dic una sola paraulota que no estigui justificada per la trama o per la història. Merda! Merda. De merda! La pitjor merda. Merda! A la merda! Collons! Collons! Què collons? Collons. Collons! Joder, Jordi! Joder, Jordi! Joder! Hòstia! Hòstia, tu! Hòstia! Me cago en Déu! Pobre imbècil! ¡Qué puto asco! ¡Cago en l'hòstia! ¡Malditos payasos! ¡Maldita zorra! Serà malparit! Desperta, hòstia! És una ordre, maleït cabró! Malparit! ¡Gilipolleces i imbècils! Maleït marica! Me cago en la puta! Puta nena! Com puta és portera! Cago en la puta! Un puto any! ¡Hijo de puta! ¡Puto Jordi Pi! Cabró! Cabró! Seràs cabró! ¡Cabró! Cabró! ¡Cabró! Cabró! Cabró! Ni els millors actors de Hollywood podrien competir amb el carisma d'aquestes caques. Bé, continuem. L'Elisabet Dubé de Barcelona ens escriu: Hola Jordi, estàs molt bo i em passo les nits amb vela tocant-me i fantasejant que faig l'amor amb tu. En el capítol de Des de que em vas deixar vam descobrir que en el passat havies tingut una breu carrera musical. M'agradaria tornar a veure el videoclip d'aquest moment. Doncs bé, dit i fet! Des de que em vas deixar no he tornat a ser el mateix. Des de que em vas deixar, oh nena, el meu cor pateix. Si l'esperança és l'últim que es perd, si la meva vida no val res, si tu no hi ets. M'has deixat, no he tornat a ser el mateix i ara el meu cor pateix, el meu cor pateix. Nena, des de que em vas deixar i ara el meu cor pateix, el meu cor pateix. Des de que em vas deixar, no he tornat a ser el mateix. I ara el meu cor pateix. El meu cor pateix, nena. Ai, quants records. Bé, serà millor que continuem. A veure qui diu aquesta. En Fermín des de la nau Ramon Llull II ens escriu: Hola Jordi, ¿cómo es posible que estés leyendo tantos mails si tú no sabes leer? Bé, passem a una altra. Aviam, qui diu aquesta, aviam... En Salva Coromina des de Barcelona ens diu: Escolta Jordi, em va agradar molt el vostre programa, però no podríeu cridar una miqueta menys? Us passeu el dia cridant.
continuació alguns dels moments inoblidables de la sèrie. Festa! ¿Por qué coño sacas tantas fotos? Per penjar-les al Facebook. Així els de la nau del costat sabran el que és una bona festa. Oh, por favor, estoy tan aburrido que lloraría. Esta fiesta es una mierda. Oh, vaja, ja ha parlat el Tunante. Ni que tu fossis tan divertit. Senyor, em permet que li doni 3 dades objectives? Endavant! Aquesta festa és una merda perquè no hi ha dones a la festa. La decoració és pobra. Hi ha un mosso d'esquadra a la festa. Yo creo que deberíamos ceñirnos. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ah! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ah! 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 ¡Me corro! ¡Ah! Jordi Pi, agermana't. Jordi Pi, ets l'escollit. Ets tu? Apropa't, agermana't. Vine. Mama? Jordi Pi, vine, ets Jacob? l'escollit. Agermana't. Qui ets? Apropa't, Jordi. Vine, agermana't. Hòstia, tu! Una taca d'aquelles que apareixen a les parets amb la cara d'algun famós! Efectivament, Jordi, ho soc. Però qui ets? Soc el creador, Jordi, i tinc una missió important per tu. Collons, ets Déu en persona reencarnat en una taca de... Què és això, caca? Jordi, tu ets l'escollit per liderar una missió. Difondre la germanor per tota la galàxia. Apropa't, vine. No tant. Així doncs està escrit. Sóc un gai llardós, sóc la vergonya dels Mossos d'Esquadra, sóc la vergonya de la meva família. Saps què penso jo? Oh! Que si realment fossis un home, aniries allà i t'enfrontaries amb el teu problema a la cara. Qui ets tu? Soc el teu àngel de la guarda i sóc aquí per dir-te que has de fer allò que et faci més feliç. Però no puc. Què dirà la gent de mi si surto de l'armari? La gent que digui el que vulgui. Lo important és que segueixis el camí de la teva pròpia estela. Be water, my friend. Entenc, per això tu vas vestit amb un tanga i una jaqueta de cuir blancs. Clar. Àngel de la guarda, m'has convençut. No sé si sóc gai o no, però el que està clar és que només hi ha una manera de saber-ho. Y recorda, el miedo lleva al odio y el odio lleva al lado oscuro. Oh, mama, que bé que hagis vingut. T'he trobat tan a faltar. Qui té gana? Té, carinyo, sopa de lletretes. Li he tret totes les R's com a tu Oh, t'agrada. mami, ets la millor. I a més t'he portat un amic que segur que et farà molta il·lusió retrobar. Oh, que guai, el Santiago. No, a la boca no, Jordi. Ai, Jordi, mira't, t'has convertit en tot un homenet. Ja tens la teva nau espacial i tot. El teu pare, que en pau descansi, estaria orgullós de tenir un fill com tu, un exitós mosso d'esquadra. T'estimo, mama. Ai, esclar que sí, carinyo. La mama sempre estarà amb tu. Quin far de riure. Bé, continuem. El Chuck Norris, des de Sitges, ens escriu: Hola, Jordi, què tal? Déu-n'hi-do la gran quantitat d'hòsties que arribeu a repartir. A vosaltres sí que us agrada repartir llenya de veritat. Bé, Chuck, només per tu una recopilació de les millors bufetades. Però què fots, noi? Calla, estúpid! Mireu! No li fa mal! Oh, perdona! Ha estat un acte reflex. Deixeu-me! ¡Yo te salvaré! Me lo haría con las dos, pero volvemos a nuestra querida dimensión. Com? El ben subordinat de merda! Puta paret! Ala aquí! Aviam que tribut! Cobarde, no vuelvas a pegarme. Bé, amics, doncs això ha sigut tot per avui. Espero que hagueu disfrutat d'aquest programa i aquesta sèrie, però no podríem marxar sense fer una bona recopilació de moments del personatge més emblemàtic i estimat i sobretot actiu d'aquesta sèrie, l'Ohal. Us deixem amb els millors moments de l'Ohal. Adeu, amics, fins una altra!